Las obras que presento son Copacabana y La Loba Agón, que son dos episodis d'un projecte molt més extens que es diu El misteri de Cabiria. A mi el que era important en aquesta investigació del misteri de Cabiria era fer un seguiment de tot el que havia conformat aquesta escena del cabaret de Barcelona, ja no tant mirant-ho des de la nostàlgia, no?, sobre el intentar reproduir tot com era en aquell moment, sinó més aviat veure tota aquesta escena de teatre popular, canalla, no?, com una cosa de la Barcelona del barri xino, del paral·lel, de lo que es deia com la Rambla dels Pobres, no?, d'alguna forma. Veure tot això com havia sobreviscut a l'actualitat que quedava de tot allò, quines eren les persones que quedaven vives, perquè realment era una investigació que era un anar a contratemps, no? Quan més passa el temps, menys queda de tot. I vaig establir aquest espectacle, que era com un espectacle de copla terror, que li vam dir, seguint la tradició de Pierrot, que és un dels protagonistes d'aquesta primera peça, de La Loba Agón, o Copacabana, que és un altre dels episodis que es presenten en aquesta exposició, que és el nom d'un dels locals més mítics de Barcelona, del cabaret underground, que estava a les Rambles, just on hi ha el Museu de la Cera. Vaig aconseguir treballar amb Juan de la Cruz del Rosillo, que és un dels artistes que va actuar en el Copacabana quan encara estava en actiu, i a la vegada vaig voler mesclar lo viejo y lo nuevo, no?, d'alguna forma, i aleshores vaig pensar que quin seria el tipus d'espectacle que en aquest moment tenia la transgressió que en el seu moment tenia el transformisme, no?, perquè ara mateix un espectacle transformista ja no és tan transgressor com ho era en els 70. No? I aleshores vaig arribar a pensar en els esports minoritaris i vaig treballar sobre la gimnàstica rítmica masculina, que en el moment en què estava fent l'obra estava prohibida per la federació de ser executada. No? Es va prohibir als homes que poguessin fer aquest esport, que en principi està pensat per un cos d'una dona. Aleshores va haver una cosa de lluita a través de la pràctica, que és el que passava en aquell moment. No?